Bon dia. Soc la doctora Maricel Subirà, que treballo a l'Hospital Universitari Sagrat Cor de Barcelona, dins de la unitat de hematologia clínica del BCT. Aquest divendres, en el Postmorning, us presentaré els resultats de l'estudi epidemiològic de la transfusió a Catalunya, que han portat a terme durant l'any 2019. Els resultats d'aquest estudi ens donen informació sobre a qui estem transfonent i per què els estem transfonent aquí a Catalunya. A més, hem comparat els resultats obtinguts en el mateix estudi epidemiològic que es va realitzar en l'any 2007. Ja us avanço que en aquests últims anys s'han produït molts canvis en la transfusió de Catalunya en aquesta última dècada. El divendres us ensenyarem quins són aquests canvis i quins són els motius que nosaltres pensem pels quals s'han produït aquests canvis. A més, ens agradaria que participéssiu en una molt senzilla enquesta que us enviarem sobre la transfusió a Catalunya. I el divendres veurem si les vostres prediccions han sigut encertades o no han sigut encertades. En fi, us espero en el pròxim Postmorning aquest divendres 21 de maig. Gràcies.